millor de deixar-ho tot per a l'últim dia és tot menys l'últim dia. No sé si he matinat o he allargat massa la nit. Seria graciós si no donara asco. La veritat és que me dona un poc d'enveja la gent que sí que dorm. Uau, no tenia tanta fam des de fa com a mínim 4 hores. Aquest deu ser, probablement, la paraula escrita més lletja en valencià. Jugar en foc és divertit tot el rato abans de cremar-te. Els Kings of Leon sonen més en les discoteques des que comencé a cantar-los en la dutxa. L'únic lloc del món on fa més fred que en el carrer ara mateixa és en els meus dits. Internet s'actualitza amb més regularitat que les meues ganes de fer algo. En la samarreta d'orxata se lliga inclús en l'estranger. Això ho haurien de dir quan la venen. Una altra cosa que me flipa molt és que te compres una botella de iogurt líquid i només te veus la meitat perquè l'altra se queda pegada. Què tonteria més gran és dormir. La gent que me diu això de calladet estàs més guapo és perquè mai m'han vist afònic. Com se diu quan dues persones no se pareixen en res, però són idèntiques? A mi no me dona por morir-me. Lo que sí me donaria por és que se mulleren tota la resta. Si me donaren un euro cada volta que perc algo, perdria un montó d'euros. No he conegut encara en ma vida a ningú que li agrade com sona la seua veu gravada en vídeo àudio. Vinc del carrer i hi havia un xiquet de 10 anys ahir, a les putes 7:30 del matí, en vacances d'estiu. Esta societat està perdent els valors. Les persones que quan diuen algo en broma han d'explicar que no parlen en serio, és millor que no facin bromes. Tots tenim, com a mínim, dos amics que se pareixen massa a Flippy. Si m'hagueren dit de xicotet que en un esforç d'una hora diària seria un virtuós del cello, haguera contestat que ni de conya. Però si acceptaren la meua contraoferta de 5 minuts a la setmana, ara mateix jo seria el puto amo del cello. Soc tan vago que... Porte 2 minuts reflexionant sobre la meua vida i a mi lo que me fa falta és una novia que tinga gos.